persona que era la protagonista de l'AUCA, dic, pues, molt interessant, va ser un personatge de Mataró, un personatge que en el seu temps va ser molt carismàtic, que la ciutat va ser molt apreciat per molta gent, tenia com tothom els seus defectes, les seves rares, les seves manies, era una persona a lloc de mar, a la platja, pescador, potser d'escola molt poca, però era una persona molt llesta, com molta gent d'abans, autodidacta totalment, va ser un home doncs, que en certa manera doncs, mereixia un homenatge. Mereixia un homenatge. S'estan donant títols a personatges i jo crec que aquest senyor, que va ser un senyor, que era molt bona persona, s'ho mereixia. I amb la vanera, amb la sardana, amb tot el que se li ha fet, jo crec que ara és poc. I jo no crec que acabi aquí aquest reconeixement d'aquest personatge. No acaba aquí. Si jo crec que això cada durarà més, perquè el que ara jo personalment reivindico és un reconeixement a nivell de ciutat d'aquest senyor. Com va dir molt bé el senyor Manuel Rosats, una placa en el lloc on ell va néixer, o un petit monument on va néixer ell, per dir aquí va néixer el Ferro. Perquè el Ferro jo crec que té suficients mèrit i és suficient personalitat com perquè sigui recordat, no ara, sinó d'ara, de per vida, davant. Nosaltres, les nostres generacions, que tothom parli del fer, que no es quedi amb això només. El que s'ha fet ara és que això s'oblidi, que l'any que ve ja no hi hagi res més, que cal dir més coses. Jo d'aquí vull fer la reivindicació, aquí a l'Havana, amb vosaltres, perquè ja queda fill de l'Havana, d'aquí del Callao, doncs es faci aquesta reivindicació i aconseguir l'apollo de la gent. Jo crec que Mataró apoyaria aquesta decisió, l'apoyaria, i crec que això no té que acabar aquí, sinó que té que seguir més. Jo, ha sigut un plaer molt gran haver pogut fer això i que avui estigui aquí. La il·lusió més gran que he tingut jo és aquesta. Vale? Jo dic sincerament, he tingut unes despeses amb això. Vale? Jo vaig dir i ho saben, i la comissió ho saben i ho sabeu. Però no són els calés el que vull. La meva satisfacció és això. Això a mi em dona vida, m'omple i em dona tota la satisfacció del món. Això, el que hi ha aquí, aquesta auca en color, que és la primera auca que veig en color. Sí. És la primera, és una quimera i dibuixo molt ràpid. Aquesta primera auca que veig en color. Sí. Molt ben feta, la té l'Havana, i jo només estic a la vostra disposició per el que sigui, el que necessiteu aquí a l'Havana. Vinc en un altre barri, però és igual. Estic a la vostra disposició, podeu demanar una col·laboració com podeu. I a partir d'aquí vull dir, no us ha de dir res més. Igualment. Està tot dit, el treball està aquí, vosaltres ho disfrutareu, m'agradaria que ho disfrutés tot Mataró, jo crec que ho disfrutaran, i és això, simplement és això. No s'ha fet el que s'ha pogut, suposo que es podria fer millor. No, està molt bé. Està molt bé, molt bé. Ha sigut la meva primera auca, ha sigut un repte per mi, m'ha costat molt, concentració, centrar-me a l'habitació, trencar molts papers, fins que ha sortit l'original de cada un d'aquests. Vull dir, i a partir d'aquí, doncs, aquí és el treball. Res més. Fantàstic.